el Parlament ha celebrat les darreres sessions de comissions parlamentàries. A la Comissió de Treball, Afers Socials i Famílies s'han presentat esmenes sobre aspectes relacionats amb la precarietat laboral. Les votacions de les esmenes han evidenciat les divisions entre el bloc independentista i el bloc constitucionalista. La presidenta de la Comissió d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència, Helena Ruiz, ha hagut de cridar l'ordre a la sala per les discrepàncies entre el grup parlamentari socialista Units per Avançar i el grup parlamentari Catalunya en Comú Podem per les esmenes presentades. A la Comissió d'Empresa i Coneixement, diversos grups parlamentaris han presentat esmenes per modificar la formulació de les lleis. La sessió ha transcorregut sense incidents. Des de la política.